La Renaixença cultural. A primers del segle XIX, a la vegada que triomfava el liberalisme polític a Espanya, la societat catalana va iniciar un procés de reivindicació de l'ús literari del català i l'afirmació d'una identitat cultural pròpia. La Renaixença fou un moviment cultural que va sorgir a la dècada de 1830 per reivindicar l'ús públic i literari del català i per defensar l'existència d'una identitat pròpia o pàtria catalana, però sense un contingut polític. Es considera l'inici de la Renaixença la publicació en català a la revista El Vapor de l'Oda a la Pàtria de Bonaventura Carles Aribau. I sobretot les iniciatives de Joaquim Rubió i Ors, l'Ugaiter del Llobregat 1841, de recuperar el català com a llengua literària. El moviment va agrupar nombrosos intel·lectuals i erudits que van indagar sobre els orígens de la llengua i la literatura catalana, la història, el dret i el folklore popular per reivindicar l'existència de la pàtria catalana. L'estudi del passat medieval, propi del romanticisme del segle XIX, va ser impulsat per escriptors de prestigi com Manuel Milà i Fontanals, que es va centrar en l'estudi de la llengua i literatura antiga, o l'arxiver Pròsper de Bofarull, que va reivindicar el paper històric de la Corona d'Aragó i els comtes de Barcelona. Altres autors, com Víctor Balaguer, Antoni de Bofarull o Antoni Aulestià i Pijoan, dedicaren esforços a estudiar la història de Catalunya, majorment el passat medieval i les gestes de la corona catalana aragonesa i els seus reis. Marià Aguiló, un poeta, erudit i lingüista d'origen mallorquí, va recuperar llegendes, cançons, romanços de cec com a mostres de la personalitat col·lectiva. I juristes com Manuel Duran i Bas defensaren amb els seus escrits la vigència del dret civil català. La primera gran fita de la Renaixença fou la restauració dels Jocs Florals, un certamen literari medieval al 1859, com una forma de promoure i difondre el català escrit. Els Jocs Florals permeteren crear un model de llengua literària culta i popularitzar i difondre l'ús del català escrit. Escriptors de la talla de Jacint Verdaguer, autor dels grans poemes èpics de Canigó i l'Atlàntida, o Àngel Guimerà, gran autor teatral de tragèdies i drames romàntics, fixaren un model de català literari basat en la llengua medieval de cancelleria i una ortografia arcaïtzant. A mitjan de segle XIX, alguns escriptors catalans d'ideologia política progressista o republicana, contraris al model literari llocfloralesc i al seu caràcter medievalitzant, arcaic, artificiós i carrincló, propugnaren l'ús del català que ara es parla. El moviment literari de la Renaixença es va dividir entre llocfloralescos i xarons. Els xarons, agrupats a l'entorn de Frederic Soler, conegut amb el pseudònim de Serafí Pitarra, es reunien per celebrar els focs artificials, una paròdia dels Jocs Florals. Els xarons promogueren un teatre popular, humorístic i sovint irreverent, que majorment es feia i s'estrenava informalment en tallers i rebotigues de menestral, i que parodiava els drames romàntics i els mites de la història catalana.
El títol d'alguna de les paròdies o gatades de Pitarra no deixa lloc a dubte. Don Jaume el Conqueridor, la botifarra de la llibertat, les carbasses de Mont-roig, lo punt de les dones. Aquest teatre va tenir una àmplia difusió popular, malgrat que la literatura culta els qualificava de xaró, és a dir, de barroer i de mal gust. Finalment, amb el temps, Pitarra es va integrar en la Renaixença i va participar en els Jocs Florals. Va formar part d'aquest grup Josep Ansel Clavé, polític republicà, escriptor i músic, fundador dels cors de claver o moviment coral que va contribuir a la difusió del català entre les classes obreres i menestrals. I també el polític republicà, federal i catalanista Valentí Almirall. Paral·lelament, van aparèixer moltes capçaleres de la premsa periòdica que van incorporar l'ús de la llengua catalana, com la Gramalla, el Diari Català, la Renaixença o la Veu de Montserrat, i revistes com la Tramuntana, la Campana de Gràcia, l'Esquella de la Torratxa, la Tomassa, la Il·lustració catalana i a finals de segle l'Avenç, Pèl i Ploma o Joventut. La Renaixença cultural també va dotar el primer catalanisme polític d'una simbologia identitària i col·lectiva pròpia. Bandera, himnes, iconografies, herois, mites i llegendes, tradicions i costums. La Renaixença, molt influïda pel romanticisme europeu, va cercar els principals símbols de la identitat nacional catalana, els orígens i les particularitats de la nació catalana en l'esplendorós passat medieval, quan el català fou llengua literària i de cancelleria. La llegenda de l'origen de les quatre barres té el rerefons històric de la seva presència documentada al segle XII en l'emblema del casal dels comtes de Barcelona, però fou Víctor Balaguer qui les va dotar de contingut patriòtic el 1859 en la celebració dels primers Jocs Florals. Verdaguer i Maragall insistiren en el tema de les quatre barres amb nous poemes i els artistes modernistes començaren a utilitzar les quatre barres i l'escut com a element decoratiu. A poc, l'escut i la senyera es convertiren en un símbol del catalanisme. L'any 1882, Milà i Fontanals va publicar el seu Romancerillo catalán, on incloïa la cançó popular de tradició oral amb el títol La guerra dels segadors, que datava de segle XVII. Poc després, Francesc Aliot va musicar la lletra amb una cançó de taverna i hi va afegir la tornada Bon cop de fals. Aquesta versió va esdevenir l'himne oficiós de Catalunya i és la que amb algun retoc ens ha arribat fins als nostres dies. Altres símbols nascuts a l'època foren els sants patrons, Sant Jordi i la Mare de Déu de Montserrat, els castellers i la sardana com a dansa nacional. El ball i l'estructura musical de la sardana moderna van quedar instituïts el 1859. Finalment, la derrota de l'11 de setembre de 1714 davant Felip V durant la Guerra de Successió va començar a ser tema literari. Verdaguer va publicar el poema A la mort de Rafael Casanova, el 1866, i el 1878 Pitarra va escriure els versos que presideixen la plaça del Fossar de les Moreres, emplaçament del cementiri on s'enterraren els defensors de la muralla que reberen el principal atac felipista l'11 de setembre de 1714.
La instauració de l'11 de setembre com a diada commemorativa es va iniciar vers 1901, quan la policia va detenir un grup de joves que portaven una ofrena floral a l'estàtua de Rafael Casanova prop de l'Arc de Triomf. La Unió Catalanista, com a desgreuge, va convocar els catalans a portar més ofrenes, i així va néixer un nou costum patriòtic. La Renaixença, com a moviment cultural, deixava pas al catalanisme polític.